molt necessari ubicar els rols de manera sana i de manera com jo sento que haurien de ser. No? Diguéssim, ara, per exemple, tenim el permís de paternitat, que està igualat al de maternitat. Jo penso que això no és la manera. Sento que s'hauria d'allargar molt més el de maternitat, perquè als primers mesos, fins a l'any, quasi és obligatori que estigui la mare, una criatura, i el pare, doncs, cuidar d'aquesta díada, no?, que s'anomena. I jo crec que una part molt fonamental és saber ubicar aquests rols, que crec que ens estem com perdent. Sí que sento que hi ha noves generacions, hi ha noves intencions, hi ha noves maneres de fer-ho, però una mica com perduts, perquè no tenim referents.